de trobar una nit d'estiu en un cicle especial de cinema francès a la fresca. El meu plan era tornar aviat, però al final tot es van allargant i els dos van decidir sortir de gresca. Se'ns va fer tard, va dir, no agafis pas el cotxe, si vols et pots quedar, que al pis hi tinc un quarto express per convidats. Ja et deixo aquí sobre un pobre llit, perquè ara no, però després pot rascar. I ja veuràs. Si tens gana o vols aigua, tu mateix pots fer com si fossis a casa. La manera com va dir bona nit i va picar l'ullet era fàcilment mai interpretable. Vaig augurar un nen per la posteritat, fer un 5, fer 8.000, fer quelcom difícilment igualable. Potser era el seu tipus, millor que no fer res. I en una paret al fons, impresa en blanc i negre, hi havia un pòster Ringo Bar. Potser podria dir-me per què em ballava el cap. Ai, ja. Que en casos com aquest no es tracta de ser més guapo o de ser més lleig, sinó d'estar convençut de fer-ho. I jo vaig dir-li, ja, però si ara hi vaig i ella no ho vol, després, que després tot això acabarà siguent un rotllo patatero. Em va convidar a fumar en un plano seqüència, una frase magistral. Una dona és una dona, no et preocupis. Tan sols vaig mirar-la i a l'hora de marxar ella em va fer un petó que encara no sé interpretar.